No, no és millor patint, no. Millor que quedem un lloc més discret. Fornis, va bé? A quina rotonda? Ah, que només n'hi ha una. I de... a les 6? D'acord. És clar que tot el material. Havien quedat així, no? Sí, i és tots les polseres de bronze, també. I recorda, en efectiu, no vull excuses. On te penses que vas? Fins. Pilar, quin regidor. Sempre te trob per aquí. Per aquí, per ca meva. Quines coses, eh? Sí. Sempre m'agafes així. Sempre t'agaf. Sí. Trobant les peces de jaciment. Què dius, ara? Sé que dus en esmalatí que em penses fer. Aparta't del meu camí. Donem això. Què passa aquí? Dues les peces de jaciment. Correcte. I els duo... a dins el maletí. Jo mateix els he posades perquè els duguin al laboratori. Però jo l'he vist... Pilar! Li agrairia que se ficàs en les seves coses. Però Sebastià... jo no sé com li he de dir. Lourdes, amor meu. En el laboratori t'esperen. Amos.